El PP de Reus tanca l'any insistint en un dels temes que més discrepàncies ha portat al plenari municipal el darrer mes, la creació d'una brigada d'intervenció ràpida. Es tracta d'un servei que el govern municipal té previst encarregar a una empresa externa amb un pressupost que ronda els 700.000 euros. Segons les explicacions del consistori, es tracta d'un pedaç, una solució d'urgència a les mancances estructurals que acumulen les brigades municipals de la ciutat. Per a l'oposició, en canvi, és l'evidència que el PSC, Esquerra Republicana i ara Reus volen privatitzar-les. El PP en concret reclama que el pressupost previst per aquesta brigada d'intervenció ràpida es destini a reforçar les actuals brigades municipals i no a un servei extern que creuen que tindrà les competències duplicades. Defensen, de fet, que els treballadors d'aquesta àrea de l'Ajuntament els han transmès el seu neguit. Òbviament estan preocupats, òbviament la creació d'aquesta unitat d'intervenció ràpida els va crear molt desconcert i molt de neguit, perquè tampoc s'entenia, és a dir, destinar una partida d'aquesta quantitat quan realment aquesta partida, podent-se fer com bé acabem de comentar, podria anar destinada directament a les pròpies brigades municipals i treballar en les condicions que ara no poden treballar. Durant el debat plenari, Virgili va criticar els 10 anys acumulats de, segons la portaveu, deixadesa de l'Ajuntament en relació amb les brigades. Una xifra que el regidor de Via Pública, Daniel Marcos, criticava que deixés fora els 2 anys i mig en els quals el PP d'Alícia Alegret va compartir govern amb l'aleshores Convergència i Unió de Carles Pellicer. Marcos afirmava que les mancances també venien d'abans d'aquests 10 anys que mencionava Virgili. Una resposta que la portaveu popular ha subratllat aquest dimecres, afirmant que, si venen de més lluny que l'última dècada, també impliquen els governs tripartits anteriors. Al plenari municipal, els populars també van insistir en la política fiscal prevista pel govern local. Asseguren que la pujada d'impostos s'hauria pogut evitar si només s'haguessin volgut cobrir les necessitats estrictament marcades per la nova normativa, com la pujada de salari dels funcionaris. És a dir, que l'Ajuntament havia de buscar ingressar 4,5 milions d'euros addicionals i no els prop de 10, als quals s'arribarà, i que els populars alerten que portarà Reus al desgavell. Per què no han fet l'exercici de disminuir la despesa en un 2% de totes les partides i així evitar augmentar els impostos als reusencs? Si no són capaços de gestionar aquesta ciutat sense pujar els impostos, quan s'està travessant un dels moments més delicats i a sobre ho fan de forma indiscriminada i amb una forta ànsia recaptatòria, estan encaminant Reus al desgavell econòmic, comercial, social i cultural. Aquest plantejament implicaria renunciar a les inversions que, des del govern, es veuen imprescindibles per transformar la ciutat, diuen, i executar el pla d'acció municipal previst per aquest mandat.